Podcast C2 català.cat, episodi 25è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut i benvinguda al repte d'avui. Tot seguit et llegirem 5 frases i en cadascuna hi has de detectar un error de tipologia diversa, ja sigui lèxic, fonètic o morfosintàctic. Descobreix-lo i substitueix-lo per una forma correcta. I com sempre, nosaltres te'l comentarem al podcast següent perquè en puguis comprovar el resultat. Primera frase. En entrar a l'habitació va sentir una olor a gas que la va alertar del perill que corria. Segona. Presentava lesions a tot el cos i el va haver de visitar un metge forense. Tercera. Som conscients que no podem abarcar-ho tot i que haurem d'anar fent actuacions periòdiques. Quarta. Pots baixar la ràdio? Tens el volum tan alt que no puc sentir ni què dius. Cinquena i última. Els beneficis del negoci que ha muntat són a llarg plaç. De moment, si cobreix les despeses inicials, ja pot estar content. Has detectat les 5 errades? No? Doncs alerta perquè 2 ja les havíem tractat en episodis anteriors, concretament el 16è i el 21è. Recorda, si vols anar dominant diferents aspectes de la nostra llengua, no et perdis cap episodi i subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui creguis que hi pot estar interessat. I si vols obtenir el certificat del nivell superior de català, el C2, apunta't a c2català.cat. Examinadors experimentats hem creat un curs complet en què t'expliquem les 3 àrees de l'examen i els criteris que fem servir per corregir-les. Familiaritza't amb les diferents parts de l'examen, discurs escrit, gramàtica i lèxic i discurs oral. Vine a l'examen sabent què has de fer i com. Ens hi veiem?